La pescadora de Sant Carles de la Ràpita, Maribel Serà, ha estat reelegida com a presidenta de l'Associació Catalana de Dones de la Mar. L'entitat, fruit d'un projecte de cooperació dels dos GALP catalans de pesca i la Federació Catalana de Confraries de Pescadors, va néixer el 2018 amb l'objectiu de donar valor al treball de les dones en el món pesquer i de l'aqüicultura. L'associació naix d'una necessitat. Les secretàries de les confraries són les que van veure que hi havia moltes dones que portaven els papers, anaven a vendre, que ajuden a la barca, vull dir, és un paper invisible i és un treball. El camí que hem recorregut en el passat, fa poc, pues bueno, ha donat els seus fruits i actualment pues, per a mi és un honor tornar a ser reelegida i intentar pues, impulsar, donar un pas més a l'associació. Dones de Mar treballa per fomentar projectes empresarials promoguts per dones, especialment els relacionats amb l'economia blava, i promoure la seva participació en la diversificació de les activitats econòmiques del sector pesquer i aqüícola, i en la formació i l'accés a les activitats professionals que es realitzen dintre d'aquest àmbit. També tenim projectes de conferències de mediambientals, de conferències de gastronòmiques, també tenim projectes de col·laboració en altres entitats. Ara mateix l'entitat es troba preparant un projecte de dibuix, pintura i fotografia, Dones de la Mar, que vol convertir-se en una exposició al Museu Mar de l'Ebre de la Ràpita. I és un homenatge a totes les dones del passat, del present i del futur de la mar. Llavors jo faig un cridament per a tots els que vulguin col·laborar en la seva voluntat de dibuix o pintura, si algú pot enviar un correu a info@donesdelamar. Maribel Serà, escollida presidenta en la passada Assemblea General Extraordinària de Dones de la Mar, seguirà presidint l'entitat en els pròxims 2 anys.